Ha estat un moment carregat d'emocions el que s'ha viscut amb l'arribada del repte solidari contra el càncer. Música de banda, aplaudiments i molt d'ànim és la forma en què l'Alcúdia ha volgut obsequiar els participants de la marxa quan han fet entrada al poble. És el repte de la gent que plega, que sobrepassa, que té l'ànim i la força d'arribar a una meta que, la veritat, són 120 quilòmetres, una meta molt difícil, molt complicada, en molts desnivells, però que amb el seu ànim i les seues ganes de superació tots arriben d'una forma o d'una altra. Estaven destrossats, però amb un somriure en la boca. Ha estat molt bonic, han vingut associacions, han vingut la banda de música, ha vingut els regidors, l'alcalde, la Junta Local contra el Càncer, que ahí estan totes les guerreres lluitant per a replegar una muntona de diners per a la lluita contra el càncer. I jo destacaria la cara dels participants en la cursa, de sofriment, de cansanci, però a la vegada d'entrega, de solidaritat, una cara de gent que està donant tot i que vol visibilitzar que l'enfermetat del càncer, si li fem front, té cura i podem guanyar-li la batalla. Són més de 24 hores sense descans, recorrent a peu la distància que separa Ontinyent d'Almussafes. El repte solidari ha transcorregut nit i dia 16 poblacions del nostre territori. Una de les recompenses del camí ha estat, sens dubte, l'acollida calorosa de la gent. El Portichol nos ha machacado los primeros 40 kilómetros y el tiempo nos ha comido. Pero bueno, muy bonito, ha habido una unión perfecta, una unión genial y bueno, lo mejor que hay ahora mismo es estar disfrutando de esta maravillosa población que estamos en la Alcúdia, un recibimiento espectacular. Després de recórrer la principal artèria del poble, no han faltat multitud de fotos de família. El repte solidari ha fet parada i fonda a l'Alcúdia, amb un dinar que ha servit per agafar energies en el tram final de la marxa. Una vegada recuperats, la marxa ha recorregut els últims quilòmetres fins a arribar al Almussafes, tota una demostració que amb esforç i afany de superar-se podem vèncer els reptes que ens posa la vida.